Hi ha un llibre molt bo que, de l'Eric Sedén, que és La siliconització del mundo, i diu que estem en una, diu, una cinquena etapa de Silicon Valley. Silicon Valley, per si algú no ho sap, és aquest viver d'empreses, d'startups, que d'alguna manera regeix els interessos econòmics globals, per dir-ho així. Tothom vol tenir el seu Silicon Valley, no? el seu projecte d'innovació tecnològica, etc. Llavors, diu que estem en una cinquena etapa, que n'hi diu la indústria de la vida, on tot, absolutament tot, de l'ésser humà, des del seu psiquisme, les seves emocions, el seu comportament social, la seva vestimenta, és comercialitzable. Les empreses comercialitzen en directe, ja no amb mercaderies, amb les persones com a mercaderies, sinó també amb la pròpia vida. O sigui, aquest és el truc, perquè nosaltres no ho fem per comercialitzar, en principi. No. Ho fem per existir, com has adaptat la frase de Descartes. Sí. No? Per trobar la nostra comunitat. És a dir, tothom vol, no només agradar, que també, sinó també tothom vol ser reconegut. I això és una cosa com de tota la vida, de voler formar part d'una comunitat. I clar, en una època com l'actual, en què estem tota l'estona vivint com nòmadament d'aquí cap allà, on el treball és molt precari, les estructures familiars molt, molt més fracturades, etcètera, etcètera, no hi ha tantes xarxes de suport tradicionals, llavors què passa? Necessitem noves comunitats de suport, necessitem nous espais de socialització i les xarxes han absorbit tots aquests antics espais de socialització i de suport. La cosa és que abans el reconeix amb l'apreci i amb la companyia potser en fèiem prou, i ara hi ha aquesta idea molt heredada de les celebrities i de la cultura de la telerealitat, que és la del reconeixement a tota costa, encara que no fem res a la vida, però sempre volem ser reconeguts pels altres. I jo crec que això, que en una cultura de la telerealitat, que diguéssim que ocupa el 80% de les graelles, encara s'ha accelerat més. Hi ha estudiants que el que volen és directament ser famosos. I de fet, com a feina, com a projecte vital, i de fet la figura del youtuber exemplifica una mica això. No, el youtuber encara fa un vídeo. Sí. Encara sí, fa un monòleg, sí, encara diu alguna cosa. Fa la seva feina i fa la seva feina social. El que passa sí, que... Sí, sí, sí evidentment, però... són exemplars per a un tipus de públic. El que passa que el mitjà d'internet que fa que una persona d'un dia per l'altre pugui ser famós, perquè de cop un vídeo es penja i té un milió de visites, i aquesta idea de que tu has arribat a la fama no pel que has fet, sinó quasi com un cop de sort, distorsiona la idea meritocràtica de fer-te un lloc a la vida a través dels teus mèrits personals, amb una seqüència doncs, més causal. No, no, aquí és una cosa quasi màgica, molt irracional, de que d'un dia per l'altre ets una altra persona. No? Per això Instagram té tant èxit. Sí, Instagram té molt èxit per diversos motius. Formen part de la cultura visual i, per tant, tot es comunica d'una forma molt, molt immediata, no necessites gaires coneixements previs per entendre de què t'estan parlant, no? Les imatges comuniquen... El cistell ple de bolets. Sí, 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 és claríssim. O un gest d'una persona o el que sigui. No és el mateix llegir un diari que... És a dir, necessites un temps prudent d'interpretació del que se't diu. Les imatges funcionen de forma molt més ràpida i, a més, molt més immediata. I és un llenguatge universal, no necessita saber cap idioma, a més els gestos a Instagram es clonen, és a dir, de seguida apareix una persona famosa fent un tipus de gest que automàticament és replicat, exacte. No? Quan va començar, és a dir, ara no hi ha foto que la gent no es posi així, dius. Clar, quan va començar això, no? Sí. I ara donem per fet que és un gest natural, és un gest de cordialitat, no? Segur que si analitzem això, els protocols de comunicació tradicionals hi ha gestos de cordialitat, això és com un gest de cordialitat, de participar d'un mateix ritual, i ja està. I a Instagram, a més, hi ha la idea de seguir o no seguir. Aquesta funciona també la idea de gratificació, la idea de hashtag que s'incorpora d'espais com Twitter, llavors funciona com una àgora pública. Quan tens un hashtag, automàticament tens com un sistema de relacions, tot d'imatges que no estaven posades en comunicació, doncs formen part d'un mateix context de comunicació o flux de comunicació. Llavors, si busques un tipus d'imatges
alegria, eh? Ara m'ho invento, o melancolia, posem per cas que és una emoció negativa, melancolia, doncs automàticament et satisfarà el que trobaràs, perquè tindràs totes les imatges que la gent ha penjat pensant doncs, amb aquesta idea, amb aquest concepte, i participaràs d'això d'un moment comú, de... maco, no?